El segon capítol, que és on comença pròpiament l'obra, el dedica a les bruixes i fetilleres de la nova infantesa, la tia Senteta la Blava, que em va guarir de la liacrà quan jo tenia 3 anys, i les medicines apenas existien a l'Espanya d'aquell temps, almenys les medicines més cares. Aquesta dona era una dona de seny i coneixement com poques n'hi havia al poble. També, en un altre sentit, la senyora Valdesca de Cagaterraig, que era bruixa valenta i professional i usava grimoris i altres llibres prohibits, segons dia la gent. I tinc que fer una referència necessària a un mot que no apareix al diccionari, però que està viu al poble, i no sols com a un insult. És el mot mamó, sinó en un significat molt interessant i que convé conèixer. Busquen-lo a la Cobermoll, que allí trobaran una pista.